Bona tarda. Mira, t'ensenyaré com faig jo el cafè i amb la cremeta. Ok? Mira, he posat aigua calenta aquí fins a la ratlla, vale? Aquí dintre té una ratlla, d'acord? Llavors, el filtre, que ja el tinc net, doncs el poso aquí, li trec un parell de vegades, perquè així es treu l'aigua que pugui sobrar. Seguidament li poso cafè. Sense premsar, però ben posat. Sense premsar, només ben col·locat. Que faci una mica de muntanyeta, o així, però sense premsar. Netegem les vores. Ben netes. I posem la part superior de la cafetera. Bialetti, que és la millor marca del món. Tanquem bé. Ho portem cap al foc. Regulem bé la flama, que no vagi pels costats, que no ens pugi pels costats, perquè podria cremar el mànec. I jo el que faig és la poso així, d'aquesta manera, i obro la tapa. De manera que així sempre veig quan surten les primeres gotes del cafè. Mentrestant, agafarem sucre. Tenim sucre moré, integral de canya, de bona qualitat, ecològic. Hi posarem una. I dues cullerades per persona. Com que jo me'l prenc jo sol, només seré jo sol i farem aquest exemple. De manera que ho farem aquest got transparent que es vegi bé. Sí? A veure. Mentrestant, el que podem fer és aixafem una mica el sucre amb la cullera. No gaire, tampoc fa gaire res. Però sí que el vaig aixafant una mica. I ja estem pendents de quan surtin les primeres gotes de cafè. Veus? Ara és el moment, tanquem la tapa, posem tres gotetes. Deixem la cafetera al foc. Doncs anem a remenar. Fort, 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 fort. Molt fort, molt fort, molt fort, molt fort. I bé, ara té un color molt fosc. I ara ha de quedar un color una mica més clar. Ja podem parar el cafè. Hem remenat durant un minut, ben fort, ben fort, i ens ha quedat aquesta pastarada. Veus? Ens queda aquest color avellana, molt clar. Vale, podem aixafem, quan remenem, aixafem ben fort i ben ràpid, i anem aixafant, i anem agafant, i tornem a aixafar, fins que ens queda aquesta pastarada. Que ara, per una persona, és bastant dolç, podrien ser per dues persones, però aquí és on hi havia la màgia. Si ara hi tiréssim amb el cafè calent, ara el tirarem. Doncs, omplim ben bé de cafè. Remenem. Ja remenem ben remenat. I el nostre cafè té una espuma molt maca, ben consistent, molt maca, molt ampla, molt densa, veus? Jo crec que... Ah, és dolç, però és un cafè de qualitat. Espero que us agradi.